trobem a la comarca del Maresme i tenim la sort de que és un ambient càlid. Ens trobem com en una vall que el que fa és que es manté la humitat i això fortaleix els nostres productes. Ens trobem a Campins, que és la finca on es realitzen totes les tasques de la pagesia, perquè som pagesos que ens cuidem del camp i del bestiar. Esquís Fruits és una petita empresa on fem una producció petita que fa més de 50 anys que la desenvolupen el meu pare juntament amb els meus tiets. I ara generem visites on les famílies poden venir a conèixer el nostre entorn, la nostra producció i els nostres animals i tot el que envolta Esquís Fruits. Són productes de més qualitat, amb una producció més petita, amb més dedicació i que no tenen aquests additius. El nostre producte estrella que tenim són els calçots i les carbasses. El procés de producció varia, depèn del producte que plantem. Si és un enciam, el plantem en forma de taco, que ja ha crescut una miqueta, o si és una mongeta, és una llavor que ha d'anar sortint i té el seu procés i el seu temps. Consumir productes de proximitat és consumir productes de temporada, collits al seu punt òptim de maduració, per tant, són més saludables.